Hola, volíem passar una miqueta de revista d'aquest 2022, donar-vos les gràcies pel suport que ens heu donat durant tot aquest any i fer una miqueta de balanç, no? El 2022 el vam començar encara en pandèmia, sense poder sortir, abraçant-nos lo just, però ja durant aquest any ens hem pogut abraçar i hem tingut la sort també de tenir l'exposició al Museu Marítim, la de jo de petita anava sempre al moll i poder tornar als cursos de cuina i poder tornar a fer activitats i poder que vingueu al moll a veure'ns, a fer les visites. I tot i que hi ha coses que encara estan engegant-se, doncs creiem que al final aquest any ha acabat prou bé. Com a pinzellada negativa, tenim aquesta llei de pesca, aquesta normativa europea que ens està fent la guitza, que fa que no ens permeti pescar com voldríem, que ens està dificultant moltíssim el relleu generacional, que estem buscant moltes fórmules per garantir noves formacions, que s'incorpori gent jove en el nostre sector i que garantim que pugui perdurar, però que en aquest punt l'administració europea no ens està donant suport i estem buscant noves fórmules. Aquest seria com el punt negatiu que hem tingut aquest any. Per acabar positivament, gràcies a les escoles que ens doneu suport, gràcies a tots els restaurants que ens escolteu i feu cas de la temporada i de què es pesca en cada lloc i en cada moment i de tot el que compartim. I tots aquells i aquelles des de casa que sempre esteu al nostre costat i que sempre ens demanem què podem fer, com ho podem fer i ens doneu suport per continuar. Nosaltres, aquest 2022, esperem poder continuar com sempre, garantint-vos proximitat, garantir-vos, ensenyar-vos el que passa al món de la pesca, garantint-vos la temporada, la visió aquesta de sostenibilitat, intentar cada vegada pescar menys però pescar millor i fent-vos arribar tot allò que fem bé a casa nostra des de fa molts anys i totes les mesures que estem implementant per cada vegada ser més sostenibles. Recordem que sostenibles socialment, econòmicament i mediambientalment, perquè volem pescar cada vegada millor, fer més vedes, fer més prades biològiques, treballar amb equipaments més selectius, però que també tots els pescadors i pescadores es puguin guanyar la vida dignament, que no sigui una feina d'esforç i no sigui una feina que els joves no valorin, sinó que sigui una feina que la gent vulgui fer, no? I això es reivindica des del punt de vista econòmic. És per això que tots els que consumiu la platgeta ja esteu col·laborant en aquest món, en fer aquest món millor, un món on el sector primari també compta, un món en el que ens preocupem del que mengem, com mengem i què rep la gent que ha produït aquest menjar, i per això és molt important. Per tant, continuarem aquest 2023 donant el màxim de nosaltres, portant-vos màxim peix fresquet, aportant-vos el millor de cada porc aportant-vos el millor de cada porc i cada pescadora, cada pescador. I des d'aquí, des de la platgeta concretament, intentant ser més sostenibles en les entregues, amb els envasos, amb els envasats al buit, amb les comunicacions, amb la reducció de residus i amb tot el que calgui per fer que el món de la pesca us arribi en molt poquet temps. Així que moltíssimes gràcies per aquest suport i per tot aquest temps.